aquesta senyora es dedicava a... li donaves diners i ella obria la... Bueno, li deien a l'ocellet que agafés la carta i li deia quin era el futur d'aquella persona. Quan érem petits, 5-6 anys, als anys 65-66, era molt típic anar a veure els avis i passar el dematí del dissabte, perquè llavors s'obrien els dissabtes al dematí a la botiga, i sempre ens donava uns diners per anar-nos a rentar les sabates en el senyor que tenia la butaca a la cantonada entrant per les Rambles. I al mateix temps, el dissabte, a mi sempre em feia molta gràcia veure una senyora que arribava molt velleta, amb una mena de taula plegable d'aquelles de càmping, i amb tota la parsimònia anava obrint la taula i llavors col·locava com unes caixetes on a dintre hi havia moltes cartes verticals. I llavors treia al final una gàbia petiteta on estava un ocellet. I els hi donava, això sí que ho recordo, la carta l'agafava de la caixa amb el bec, perquè ella es pujava sobre la caixeta, l'agafava amb el bec i llavors li donava voltetes a la carta. O sigui, la carta no quedava girada cap a un costat o cap a un altre. Li feia donar, i ella li deia, i una altra volteta, i una altra volteta. I segons els diners que li havien donat, suposo que deuria allargar les voltetes, no? Però anava caminant per la taula fent voltetes en la carteta i finalment li deia el porvenir que tenia. Jo no crec que fos tan rellevant el porvenir que li podia anunciar, sinó el fet de poder veure aquell animal tan sumament domesticant, no? Jo no n'he vist mai cap. Era l'espectacle, bàsicament, sí. रस्सी निकालता है रस्सी के हिसाब से I miràvem moltes vegades, però poques persones estaven allà i mentrestant a l'ocellet, ella per cridar l'atenció, encara que no tingués un client, li feia treure les cartes. Jo més d'una vegada li havia demanat a la mare i a l'avi que em donés diners per veure això, però els pares eren molt catòlics i tot el que era de tema de superstició no els hi agradava. I diu, nena, només mira.